o potser una nit prop del mar jo m'havia dormit quan de cop el cel s'omple de llum i un ocell negre surt sense venir d'enlloc. Lentament les ales bategant, lentament ella anava girant. Prop de mi el batec s'acaba i com caigut del cel l'ocell es va aturar. Els ulls eren de color rubí i les plomes de color de nit i al seu front mil raigs de to suau. L'ocell rei coronat lluïa un diamant blau. I amb el bec la cara em va tocar i al seu cor em vaig trobar. Fou llavors